Bona tarda a tots i benvinguts. Perdoneu l'endarreriment. Bueno, gràcies per venir. El motiu d'aquesta xerrada és per posar-vos en coneixement tota la tasca que hem estat fent aquests 4 anys per demostrar que l'aigua del pantà de Riudecanyes no és necessària. Tota l'aigua que traiem del riu Siurana, que aprofitem al Baix Camp, hauríem de ser solidaris amb el Priorat i per aquest motiu us ho volem exposar. Avui volem agrair la visita de la Susana Vella, de la PDE, l'Anaïs de Volem la Siurana Viu i del Santi del Japec. Doncs comencem amb l'Anaïs. Bé, doncs hem vingut aquí, jo vinc de la plataforma pel riu Siurana, vinc a explicar-vos una mica quin és el problema, com hem arribat aquí, perquè a vegades la informació arriba una mica tergiversada i com que estem lluny, doncs per aclarir dubtes i informar una miqueta. La plataforma neix d'un grup de persones com vosaltres. És sobretot en el moment en què ens adonem que el territori és important, té un gran valor i que cal conservar-lo i protegir-lo. Evidentment també s'hi sumen altres motius amb el tema de lluitar pel riu, com seria per exemple temes socials, culturals, fins i tot també econòmics, no ens hem d'enganyar, vull dir, l'ésser humà sempre ha tret profit dels recursos naturals, això no és incompatible amb el respecte al medi, i nosaltres estem per conscienciar la nostra funció des de la plataforma seria conscienciar, informar i vetllar perquè les administracions facin la seva feina, perquè normatives que protegeixen el medi ja en tenim, el que falta és que es compleixin. Passarem primer aquesta perquè veieu una miqueta, això és el Priorat. Tenim el riu Siurana, que la travessa. El Priorat neix al voltant del Siurana i la identitat del Priorat neix al voltant del Siurana, també. O sigui, el riu és vida, és el que diem sempre, és el que diuen els companys de l'Ebre. És una realitat. Ara bé, aquest riu ha deixat de ser un riu, ha passat a ser una riera, per diversos motius, bàsicament perquè s'emporten tota l'aigua, el 90% de l'aigua s'emporten a través d'una canalització, que la podeu veure allí, aquell punt vermell que hi ha, al mig del riu, és una sud que es va construir, canvia tota l'aigua cap a un canal, en deixa baixar una miqueta, després ho veurem. Aquest canal porta l'aigua cap al pantà de Riudecanyes. Bé, la conca no té vot, però no té veu, en la presa de decisions de què es fa amb aquesta aigua, de què es desembassa, de quan. La major part de la conca no té ni tan sols veu. Bueno, aquí veuríem la sèrie de problemes que ens pot causar això. És un lloc d'interès comunitari, la conca del Siurana, una gran part, forma part de la xarxa Natura 2000, és CEPA, és zona d'especial protecció de les aus, per tant el fet de que no baixi aigua ens està causant uns prejudicis a la fauna, a la flora i també als habitants. A més, aquest trasbassament suposa, per un territori que té una pluviometria, per un territori que té una pluviometria molt baixa, suposa deixar-lo sense el seu principal recurs hídric. El Priorat sempre ha sigut una comarca pobra, o fa molts anys que ho és, i
el fet de no tenir aigua encara contribueix més a que la situació continuï igual. A més tenim problemes d'abastament a molts pobles i un altre factor seria que els aqüífers s'assequen i els aqüífers en assecar-se moltes vegades es perden. Aquí tenim un gràfic perquè es veu una miqueta més, perquè a vegades és tot una miqueta enredat i no sabem molt bé què es fa amb l'aigua, perquè hi ha diverses preses, canals, tubs... El riu Siurana neix a les muntanyes de Prades, de fet això ens ho van explicar un senyor de l'Ajuntament de Reus a l'última taula. Ens va dir, clar, el Siurana potser no és un recurs del Priorat, perquè el Siurana neix al Baix Camp. M'agradaria veure si a Cantàbria ens diguessin que el riu Ebre és un recurs seu perquè neix allí, no? Quina cara se'ns queda. Doncs bé, el Siurana neix a les muntanyes de Prades i es topa amb la presa del pantà de Siurana. Allí se n'extreu una part que fins fa 4 dies s'agafava del fons del pantà i anava plena de sediments que la feien no apta per consum. I aquesta era l'aigua que se li donava a 3 pobles de la comarca perquè poguessin fer-la servir per ús de boca. I era una aigua no apta que tot i això se'ls feia pagar. De fet, es negaven a pagar-la i ara fa poc se'ls ha obligat a pagar tots aquests cànons amb un gran cost per aquests ajuntaments. D'aquest tub també porta aigua del rec. És només un 1%. Llavors algú podria dir, home, doncs el Priorat no consumeix gaire aigua, no necessita gaire aigua. No és que no la necessitem, és que només se'ns dona aquest 1% de l'aigua que passa per la nostra terra. Aquí hi ha aigua de rec, però és aigua de rec només que seria les terres que es podrien regar amb la séquia, també que serien les que l'aigua hi arribaria per gravetat. A més, només són aquests 3 pobles que es poden abastir i no durant tot l'any, només uns mesos d'estiu, quan se'ls hi obre l'aixeta des de fora. Més avall trobem el Molí dels Auvins, que és aquell punt vermell que hem vist abans en l'altre mapa. Allí és on hi ha una petita represa, a la sud, que envia l'aigua cap al canal i aquest canal la porta cap a Riudecanyes. Si us fixeu en els tant percents, tenim un 1% per aquí, un 90% que se'n va cap a Riudecanyes, de l'aigua envasada del pantà, i un 9% que es deixa riu avall i que intenta arribar a l'Ebre, però evidentment ho té difícil per aconseguir-ho. Perquè veiem una miqueta la cronologia del conflicte, la cosa comença el 1918, quan s'inaugura el pantà de Riudecanyes i amb ell també la sud i el canal que hi portarà l'aigua, perquè el pantà de Riudecanyes està construït en una riera, no és un riu, per tant necessita abastir-se d'una altra banda. El 1930 se'ls dona una concessió de 2.000 litres per segon, és l'aigua que es poden quedar, però a condició que deixin 200 litres per segon riu avall. La concessió s'amplia al 35, però es continua conservant aquesta clàusula que diu que s'ha de deixar 200 litres riu avall. És l'última concessió vàlida que hi ha sobre l'ús de l'aigua del riu. El 1970 es construeix el pantà de Siurana, però no és un pantà pensat per abastir el Priorat, és un pantà pensat per abastir el pantà de Riudecanyes, perquè quan el pantà de Riudecanyes baixi es desembassa aigua del pantà de Siurana i s'omple el de Riudecanyes. I així fins que vam començar així i acabem sempre així, el pantà de Siurana gairebé buit i el de Riudecanyes sempre ple. Per això se li diu el sistema Siurana-Riudecanyes, que és una cosa que ens fa molta ràbia del Priorat, perquè és una cosa irreal que s'han inventat. El 86-87, per solucionar problemes d'abastament que tenien els pobles de la llera del Siurana, es forma el Topografo, que seria una associació entre Torroja, Porrera, Gratallops i Poboleda, per fer més pressió i tenir més força, perquè són pobles molt petits. Es demana a la Txer, se sol·licita una concessió per utilitzar aquesta aigua. I aquesta concessió és al·legada per la Comunitat de Regants de Riudecanyes i l'Ajuntament de Reus. És a dir, l'Ajuntament de Reus i la Comunitat de Regants posen traves a que els pobles del Priorat utilitzin l'aigua del Priorat. El 89 hi ha el mini transvasament de l'Ebre, que en teoria hauria de solucionar els problemes
bueno, de fet el soluciona els problemes d'aigua del Baix Camp, però tot i així el 93 es fa un recreixement de la presa de Riudecanyes i el 2001 es força un acord, i diem es força, dic es força perquè al Priorat tothom sap que va ser un acord forçat, en què els quatre pobles del Topograpo renuncien a l'aigua del riu, renuncien al cabal mínim, a canvi de tenir aigua de boca, d'obrir l'aixeta i tenir aigua. A canvi, se'ls obliga a renunciar al cabal mínim, cosa que tampoc tenien potestat per fer aquests alcaldes d'aquests pobles, i a més no està inscrit en lloc, per tant és un acord que no és vàlid, i aquest és l'acord que està funcionant avui en dia, tot i no ser vàlid, i tothom ho sap que no ho és. Així doncs, el que acaba, la conseqüència, és que el riu Siurana, és aquesta gota tan maca, tan grossa, quan arriba a l'assut, es converteix en aquella gota minsa, i això és el que ens deixen. Per què reclamem el riu Siurana? Bueno, és evident, però si cal explicar-ho, doncs els rius són la sang de la terra, són necessaris perquè un territori prosperi, i dic un territori en general, això inclou el medi ambient, inclou la cultura, inclou l'economia, inclou moltes coses. De fet, el Priorat està creant un model sostenible de desenvolupament respectant sobretot el territori i el paisatge. És l'eix central d'aquest model nou que s'està creant al Priorat. I les eines que s'estan fent servir són el Parc Natural, el Pla Estratègic, la Carta del Paisatge, la Carta Europea de Turisme Sostenible, el Fòrum Agrari, la candidatura a la UNESCO. Per això demanem, no demanem gran cosa, demanem transparència, demanem un sistema just que respecti el territori. Vaja, no és gran cosa. Demanem una informació accessible, que ara tampoc no la tenim, perquè quan intentem saber què s'està fent amb aquesta aigua tot és com una mica confús, no ens queda mai molt clar. I com que una imatge val més que mil paraules, i perquè veieu què ha passat amb aquest riu, aquestes fotos són del mateix lloc. Aquesta foto és la de dalt, és d'abans de la construcció del pantà de Siurana. Aquí deu haver, aquests nens tenen cap als 9 anys, i aquí deu haver un metre i pico d'aigua, i és, això és a sota el pont de Poboleda. És el primer poble que hi ha després de l'assut, no és molt riu avall tampoc. Això, aquí ja tenim l'assut construït, ja s'estan enduent aigua, aquí no arribem ni al pam d'aigua, i allí, bueno, és aquest passalet que queda del riu. Això és un toll que a Poboleda tots ens hi anàvem a banyar sempre, l'aigua molt cristal·lina, avui en dia no tinc foto d'avui, però avui a l'estiu no t'hi pots anar a banyar, l'aigua fa pudor, està tèrbola. Allò és un altre lloc de Poboleda que també t'hi podies banyar, i aquella foto de baix la vam haver de fer de més a prop perquè si no no es veia absolutament res, i la idea era que intentar que es veiessin les pedres perquè es veiés que era el mateix lloc, però ni tan sols es veuen les pedres, i això passa perquè l'aigua no baixa i per tant no pot netejar el llit del riu. Està tant de temps el riu sense aigua circulant que les plantes hi creixen tranquil·lament. Això és a Torroja, és el mateix lloc. D'aquella foto no sabem l'època de l'any, aquí el que està encerclat és perquè veieu, no es veu gaire bé, però la boga està florida, per tant és estiu. Aquí no hi havia ni un rajoleret d'aigua, res, una coseta de no res, i allí està maco i espectacular. Torroja també. Tenim de fet un vídeo d'aquest mateix dia, d'aquesta senyora que ens va passar les fotos, que està en una barqueta a dins del riu, i avui en dia el riu està així, és, això que travessa és un camí, el riu aniria en sentit perpendicular, és tota aquesta mà de plantes que hi ha aquí. I això és tot, si ens voleu seguir o us voleu posar en contacte amb nosaltres, teniu correu electrònic, xarxes socials, la pàgina web. Moltes gràcies. Bueno, ara parlarà de Susana Bella del PDE. Bueno, moltes gràcies en primer lloc per convidar-me a viure així. Ai, a vindre a viure, no. bueno,
és, bueno, Reus, d'alguna manera, he format també part de la Conca de l'Ebre, encara que siguin conques internes, perquè tots bebeu de l'aigua de l'Ebre, per tant, d'alguna manera. Jo, escoltant amb ella, el que sí que m'agradaria que us quedés molt clar és que on va l'aigua va el desenvolupament del Priorat se'n va darrere de l'aigua de l'Ebre, i allí, de l'aigua que se'n va a Riu de Canyes, no? I potser a una comarca com el Priorat, que és petita i on l'aigua és molt més escassa, és molt més greu que no pas a la desembocadura de l'Ebre, que, doncs, bueno, malgrat que hi hagi un trasbassament, en quantitat potser és més gran, però diguéssim proporcionalment és, bueno, té uns altres efectes, no? Però m'agradaria que us quedés clar que on va l'aigua dels rius va el desenvolupament, i va el desenvolupament, i darrere de l'aigua va les persones que abandonen territoris perquè allí no tenen la capacitat de desenvolupar-se i han d'anar a treballar a un altre lloc, no? I, bueno, pues, demanar en aquest aspecte la solidaritat. També ella has dit allò de que naix a Prades i que si és del Baix Camp. Els rius no són d'on naixen, els rius són de per on passen. I per on passen ja tenen que arribar. El Siurana té que arribar a l'Ebre. No és de... Per naix que en vulgui, el Siurana, el seu recorregut és del tram del Siurana fins que arriba a Garcia, penso que és, no? Sí. I l'Ebre, naix que Reynosa tinga afluents, que naix que en els Pirineus, naix que en el sistema ibèric, naix que en vulguen, l'Ebre, el seu recorregut, o sigui, és del seu recorregut i ha d'arribar al mar. Bueno, llavors, si me vas passant, per favor, les diapositives... Ah, jo sóc jo. Ai, perdona. Sí, jo aquí, tanta tecnologia. Bueno. Bueno, faig la meva intenció era explicar una mica quina és la lliçó que nosaltres hem après en el Consorci d'Aigües de Tarragona, el mini trasbassament. Bueno, aquest és el recorregut que ja segurament tots coneixeu del Consorci d'Aigües de Tarragona, del CAT, que en principi era, bueno, molts de vosaltres l'haureu viscut, sobretot els més grans, que teniu en els anys 80 teniu un problema sobretot a Reus i a la costa, bueno, a Tarragona també. Jo me'n recordo d'haver anat a jugar a bàsquet a Tarragona quan era adolescent, bueno, era crio, o no sé, 14 o 15 anys, i anar a veure i sortir pitant perquè aquella aigua no era bona, saps? Vull dir, llavors, clar, en principi el mini trasbassament es va plantejar per a donar aigua a Tarragona i Reus. No sé, no recordo la data concreta, però es necessitaven una quantitat molt baixa d'aigua, inferior a un metro cúbic per segon, però quan es planteja un trasbassament, sigui a dins de Catalunya o sigui en sigui, per poc no s'hi fiquen. I per tant, per què hem de demanar fer una infraestructura per a resoldre només puntualment què passa a Tarragona o Reus? Perquè no el fem més gran. Llavors, el projecte inicial del Consorci d'Aigües de Tarragona o del mini trasbassament, que havia de ser només per a donar abastament a dos poblacions, en el moment en què es desenvolupa l'any 81, amb la llei 18/1981, ja es planteja molt més gran, per a 4 metres cúbics per segon. I bueno, en teoria, bueno, és la capacitat d'aquest trasbassament és de 126 hectòmetres cúbics, i allò que havia de ser només per a Tarragona i Reus, al final és per a tota la Tarragona. I en el moment, a la llei es va ficar que el límit era el límit provincial de la província de Tarragona. Si en aquell moment a la llei no s'hagués ficat cap límit, ara l'aigua de que ara està al Vendrell, doncs passaria a Cunit, a Cubelles, a Calafell, i potser quan la sequera de l'any 2008 ja estaria connectada a Barcelona. Però per bé o per mal, en la llei del 81 es va limitar a Tarragona, i això, doncs, d'alguna manera ha blindat una mica el mini trasbassament, perquè si no aquesta aigua ara n'estaríem bevent a Reus, Sitges, a Vilanova, i bueno, estan podrien. Bueno, este és el mateix. L'evolució anual, si us fixeu, dels primers anys, va començar en 40-50, ha hagut una evolució, això són hectòmetres cúbics any, la diapositiva és del CAT, però està malament, perquè fica hectòmetres cúbics per segon, i són any, són a l'any. Si us fixeu, des del 98, doncs, bueno, hi ha una evolució, és bastant planer, tret d'algun any puntual,
i està entorn a uns 70 hectòmetres cúbics a l'any. D'aquells 126 que hi ha de concessió, que són 4 metres cúbics per segon, a la pràctica només se n'estan gastant 70. Per què se'n gasten 70? Perquè bueno, tenen una punta màxima, que són els 4 metres cúbics per segon de l'estiu, és a dir, que la instal·lació no pot portar més de 4 metres cúbics per segon i, per tant, és el seu topall màxim. Llavors, què està passant ara? Com que no s'estan gastant tota aquesta aigua, ja en el govern anterior van demanar una reducció del cabal, vale? del cabal que s'havia dels 4 metres cúbics per segon van baixar, o dels 126 hectòmetres cúbics van baixar fins a 100, perquè si no, a la població que veu aigua del CAT se'ls hi paga per una aigua que no consumeixen. Llavors, el que han fet és reduir aquesta concessió, el que han de pagar d'aquesta concessió. I ara aquest any volen baixar del 100 als, no sé si són 90... 70. No, només és molt poquet, és la següent... És aquesta, un 15% menys que la notícia, jo crec que era, no, donava un 90 i algo per cent. Val? Bueno, és igual, hi ha un 90, sobre uns 90 hectòmetres cúbics. Bueno, això, a nosaltres des del territori, però ara mateix que la presidenta del CAT és l'alcaldessa de Tortosa, se mos ven com que ve que s'ha reduït la concessió del CAT, però això és fals, perquè no s'ha renunciat als 4 metres cúbics per segon, simplement s'ha negociat reduir temporalment aquesta concessió a un valor més baix per a no tindre que els que beuen d'aigua del CAT no tindre que pagar una aigua que no consumeixen. Però en el moment en què la zona afectada pel Consorci d'Aigua de Tarragona necessiten aquesta aigua, l'aniran pujant. Per tant, claro, per nosaltres ja és positiu, perquè diguéssim que indica una intenció d'anar reduint. També fica damunt de la taula que, i això és cert, que pues, s'han fet s'ha intentat utilitzar tècniques més eficients de gestió de l'aigua. La indústria ha fet un esforç també per recuperar aqüífers o per recuperar pous o per reutilitzar l'aigua, i això ho hem de valorar tots en positiu. Però de moment la concessió del ministre d'Esbassament se podria utilitzar fins als 4 metres cúbics per segon. Per tant, a nivell de la conca de l'Ebre continuem estant igual, no hem millorat. O sigui, millorem administrativament, perquè caldrà fer una nova llei per a canviar-ho, o un nou real decret que haurà d'aprovar la Confederació de l'Ebre o el Ministeri, però a la pràctica, diguéssim, els 4 metres cúbics per segon estan allí intocables. Bueno, llavors, nosaltres aquí és on volia anar, perquè això del consorci està aquí, més o menys, ja tots més o menys ho sabíem, no? A nosaltres, una de les lliçons que hem après en el mini-transbassament al Camp de Tarragona és que els projectes comencen inicialment per una quantitat molt petita, perquè hi ha una necessitat que és real, no? Moltes vegades, possiblement està d'alguna manera provocada per la gestió que s'ha fet, però realment hi ha una necessitat. Reus tenia una necessitat d'aigua, Tarragona tenia una necessitat d'aigua, i no es podia potser dir no els hi donem aquesta aigua. Analitzar per què s'havia arribat en allò normalment no es fa mai, val? Però bueno, en aquell moment hi havia una necessitat. Però cada vegada que hi ha un projecte així, allò que era per a dos pobles acaba sent per tota la província. Llavors, per nosaltres, de la lliçó del Consorci d'Aigües de Tarragona, el que aprenem és una lliçó que aprenem per al Segarra-Garrigues, o que aprendrem si algun dia els pobles del nord de Castelló ens diuen és que Benicarló, Càlig, jo què sé, Sant Mateu, tots els pobles que han a la zona nord de Castelló ens diuen és que necessitaríem aigua de l'Ebre. Pues, malauradament els hauríem de dir no, com els hem de dir no als pobles de la conca els pobles que ara ens demanen aigua del Segarra-Garrigues. Per què? Perquè aquells pobles segurament tenen una necessitat d'aigua, segurament, però és que no està fet aquests projectes per resoldre aquell problema. El projecte és aquests, nosaltres entenem que estan fets i es plantegen per a superar el límit administratiu de la conca de l'Ebre i connectar la conca de l'Ebre en la xarxa del Consorci d'Aigües de Tarragona, per una banda amb el Segre, i per una altra banda per a connectar amb el Consorci d'ATL, que seria de la zona de Barcelona. Llavors, nosaltres en el moment en què el Segre
l'Ebre i el Llobregat estiguin connectats, les Terres de l'Ebre haurem perdut la batalla de protegir de l'aigua de l'Ebre, perquè aquesta connexió es farà des del Segre i haurem perdut, diguéssim, la possibilitat de dir tenim un desenvolupament al territori que necessita aquesta aigua. Però és que no només serà un problema de cara a que hi hagi aquest trasbassament, sinó que després nosaltres, si venen la gent de Castelló i ens diuen bueno, pues exactament igual que hi ha un trasbassament a l'entorn de Barcelona, per què no el pot haver al nord de Castelló? O una miqueta més avall, el Xerta-Sení havia d'arribar fins a Sagunt. Llavors, quan nosaltres diem no a connectar-nos amb els pobles del Segarra-Garrigues, no ho diem per insolidaritat, ho diem per la lliçó justament que hem après en el Consorci d'Aigües de Tarragona, que havia de ser un problema, un projecte per resoldre el problema de Tarragona i Reus, però que ha possibilitat que avui tots els pobles de Tarragona, està pràcticament, bueno, està Montblanc i el Vendrell, pues, estiguem bevent aigua del mini trasbassament. Aigua que després no arriba al mar, aigua que després no generarà, bueno, pues, no serà útil per a l'agricultura del territori, no serà útil per a la pesqueria del territori, i bueno. Llavors, quan sentim que diem aquestes coses, pues és bàsicament per això. Bueno, i aquí ja, per a una mica per acabar, no sé si ho he fet una mica curt, però bueno, o sigui, nosaltres el que veiem és que en el moment en què una connexió d'un trasbassament es fica damunt de la taula, nosaltres no podrem dir no, o sigui, si permetem que hi hagi la connexió del Segre en aigües del Ter Llobregat, nosaltres no podrem dir no a que es connecte l'aigua del Xerta-Sénia cap a Castelló. Llavors, este projecte, mira, arranca de l'època de Franco, Franco als anys 67 va fer aquest plan de reequilibrio i desequilibrio o de correcció del desequilibrio hidràulico. En aquell moment els projectes que va ficar damunt la taula en el Tajo Segura, el Ebre Xúquer Segura, el Ebro Pirineo Oriental, que és el Ebro Pirineo Oriental, és el trasbassament de Barcelona pel Segre, val? Llavors, d'aquests, el que s'ha fet és el Tajo Segura. El Tajo Segura avui està baixant més aigua pel canal del Tajo Segura que passa pel poble d'Aranjuez o que passa pel poble de Toledo. Nosaltres això no ho volem. Tot i que a la desembocadura de l'Ebre sempre veurem un riu gran perquè és un estuari, nosaltres no volem que això es passi al nostre territori, perquè això seria el final del nostre territori i seria el final de la possibilitat de vida al Delta. I en ell, tot un espai natural d'alt valor ecològic, però és un espai natural d'alt valor ecològic on vivim moltes persones i on ens hem de desenvolupar moltes persones. I detrás d'esta aigua, pues, se'n van les persones. D'aquests projectes, este axioma de l'Espanya húmeda, Espanya seca de la època de Franco, si escoltem ara en estos que venen, que són bastant hereus del senyor este, no hem evolucionat gens. O sigui, aquest axioma continua vigent. L'hem tingut vigent quan mana el PP, els Ciutadans i Vox sembla ser que van pel mateix lloc, i els socialistes, doncs, tot i que van fer un esforç en temes de desalació, perquè s'ha de reconèixer que se van fer un esforç, continuen tenint aquest esquema que ja el vam tindre en l'època de Franco, en el Pla Borrell, que era aquell d'allà. El Pla Borrell era més agosarat, era portar aigua de tot arreu, com és un ingeniero de caminos, pues ja li devia anar bé, i aquell és el Pla d'Aznar. Ara, des de l'any 2004, quan es va derogar el trasbassament de l'Ebre, nosaltres estem batallant justament perquè cap govern torna a atrevir-se a ficar damunt de la taula trasbassaments. I de moment, tret de l'any 2008, que era una emergència i és real que hi havia un problema de falta d'aigua a l'entorn de metropolità, fins ara m'ho hem sortit. M'ho hem sortit perquè estem allí contínuament fent una feina fosca, o sigui, la gent normalment veu les mobilitzacions,
los actes multitudinaris, quan la gent surt al carrer i tal, però realment els moviments socials, la força del moviment social se guanya en el treball del dia a dia, en el treball de vindre aquí i fer una xerrada amb els companys del GP, anar amb l'administració a insistir que no hi haguen trasbassaments, a treballar jurídicament perquè els plans de conca siguin diferents, i aquesta és la feina fosca que normalment no es veu i que és primordial en els moviments socials. Nosaltres des del 2004 podíem haver desaparegut perquè el trasbassament de l'Ebre va desaparèixer en aquell moment, però pel que sigui una sèrie de persones van decidir continuar i va ser molt important el 2008 per a, diguéssim, poder sortir en prou empenta, i bueno, és important perquè per exemple, el 2011 Cañete volia ficar damunt de la taula una altra vegada el Pacte Nacional de l'Agua en nous trasbassaments. No va arribar ni a sortir-se'n. Ell estava buscant diferents mesures. Si ara mateix no s'hagués canviat de govern i hagués continuat Rajoy, segurament en aquest procés electoral que estem ara estaríem parlant del Pacte Nacional de l'Agua que vindria a ficar damunt de la taula trasbassaments. Per sort, entre els canvis polítics, la pressió social que hi ha, la pressió també de les grans ONGs, les grans ONGs fan una feina important a nivell de tot l'estat espanyol, bueno, a nivell de tot l'estat espanyol i també a nivell europeu. Llavors, unes coses per les altres està fent que aquesta nova proposta de trasbassament no surti, però nosaltres hem de continuar allí i en això vos demanem ajuda a tots. I no sé si ara, no me recordo quina diapositiva, bueno, la lluita de l'Ebre és la lluita perquè l'aigua porte, perquè el riu porte aigua hasta la desembocadura. Com diu la cançó dels Quicos, queremos conservar nuestro delta y el calamar, ¿no? El Ebro nace Reynosa, pasa por el Pilar y en el sur de Cataluña queremos que llegue al mar y conservar nuestro delta, el musclo y el calamar. Parlo fatal castellà, eh? Però bueno, llavors en tot això el que volem dir-vos també és que aquest any estem celebrant els 18 anys de la Plataforma en Defensa de l'Ebre. 18 anys que no són 18 anys, perquè la Plataforma en Defensa de l'Ebre naix molt abans, en la coordinadora, naix quan el minitrasbassament al Camp de Tarragona, als anys 80, allò va ser l'embrió. Des dels anys 80, en l'experiència negativa del minitrasbassament, perquè és l'únic trasbassament que s'ha fet, després va vindre aquell trasbassament en barco a Mallorca, que va ser un fiasco, ¿vale? Després, entremig, va haver un pla que proposava el govern de Pujol amb el conseller Molins, que volia 45 metres cúbics per segon per a Barcelona, després el Pla Borrell. Entre tot aquest camí que havia fet prèviament la coordinadora antitrasbassament, pues bueno, se van guanyar, és un camí on es va entablar relació amb els grups, les ONGs de fora de Terres de l'Ebre, és a dir, passava a ser un grup local i molt reduït, se van expandint i entablant relació en altres col·lectius, en el moviment científic, en la gent d'Aragó. Els nostres veritables aliats són, i companys de riu que en diem, són la gent d'Aragó, la gent del Pirineu, que bueno, són poblets molt petits, són poblets com el Siurana, que els inunden el seu territori, i en el moment en què els inunden els seus pobles, els inunden les terres més fèrtils, i aquella gent té que marxar d'aquell lloc. No poden plantejar-se alternatives sostenibles de lo que sigui. Per què? Perquè les terres fèrtils desapareixen. Pues ells són els nostres companys, germans de riu, i han sigut els nostres aliats, i bueno, fem pinya tots junts. Llavors, en tot això, l'any 2000, quan apareix el Pla Hidrològic Nacional, naix la Plataforma en Defensa de l'Ebre, però es hereva de tot el camí que s'havia fet. Si no hagués hagut tot aquell camí abans, la Plataforma en Defensa de l'Ebre l'any 2000 no hagués sortit ni hagués eclosionat com va eclosionar. O sigui, no hi ha cap moviment social que sorti per generació espontània. Tots són fruit d'un treball sord, desagraït, moltes vegades molt poc reconegut, senyalat, perquè a tots tota la gent que fa temes ambientals solen estar assenyalats als seus territoris. Vull dir, els nostres companys ecologistes del Delta eren l'enemic públic número 1. Bueno, doncs tot això va eclosionar l'any 2000 i ara celebrem els 18 anys. I en aquests 18 anys, doncs, bueno, la setmana que ve fem una festa amposta on us invitem a vindre a tothom,
perquè les lluites són manifestacions, són xerrades, són moments de patir, són ficar diners perquè hem de pagar això o allò, però també les hem de saber disfrutar, i els 18 anys de la Plataforma en Defensa de l'Ebre els hem de disfrutar, i us convido a que vinguéssiu la setmana que ve a disfrutar-los tots junts a Amposta. Bueno. Ara passarà el Santi del JPEC a parlar del camp. Sí, se'm sent ara? Sí. Bueno, ara fa 5 anys l'Andreu, com a president del JPEC, i tota la Junta em van demanar, jo que era soci, de si volia enredar amb el tema del riu Siurana, perquè l'Agència Catalana de l'Aigua convidava una entitat ambiental del territori per assistir a les comissions de desembassament. Jo ho vaig veure molt gros, perquè bueno, sí que coneixia que el pantà de Siurana es anava omplint i es anava buidant cada any, però bueno, vaig decidir que sí, cosa que avui li he d'agrair al expresident ja, que la setmana passada, des de la setmana passada tenim un nou president que està per aquí, el Xavi. Bé, vam començar en aquestes reunions sense saber massa bé què s'hi parlaria, perquè bueno, això de decidir l'aigua que s'ha de desembassar o no de Siurana doncs ens venia molt gros, i bueno, va ser a partir d'aquestes reunions, d'estar molt callat i escoltant a les primeres, on vam començar a veure que el que es parlava allí, bàsicament no es parlava res, i el que es feia era donar el vistiplau a tota l'aigua que s'havia de treure de Siurana per desembassar-la cap a Riu de Canyes, sense que les possibles conseqüències es tinguessin massa en compte. Va ser... Va ser a partir d'aquí que vam començar a veure i a buscar què estava passant amb l'aigua que anava de Siurana cap a Riu de Canyes. Ens va costar molt, hi havia molt poca informació, l'ACA no ens la donava, en aquestes reunions hi havia amb alguna l'Ajuntament de Riudoms, amb algun Ajuntament de Reus, i bueno, allí es decidia normalment sempre el mateix, buidar Siurana per unes suposades necessitats a Reus. A base de buscar informació va ser quan doncs, bueno, ens vam anar trobant documents com aquest butlletí municipal de l'Ajuntament de Riudoms, on reconeixen tenir 84 drets de rec de la comunitat de regants del pantà de Riu de Canyes, a més de la concessió d'aigua que ja tenen per a ús de boca. Això ens va sobtar, vam estar preguntant, no se'ns va acabar d'explicar massa bé, i bueno, hem acabat veient que aquests 84 drets de rec haurien de ser drets de rec per a regar, i s'hauria d'entendre que haurien de ser per a ús agrícola i perquè els pagesos que cotxen el llom en aquesta comarca es puguin guanyar la vida dignament. Però bé, un altre dels peixos grossos que també mossega a Riu de Canyes i que s'emporta l'aigua de Siurana és la Selva del Camp. La Selva del Camp, a diferència de Riudoms, no té concessió administrativa d'aigua per a ús de boca. O sigui, de l'aigua de Riu de Canyes, segons les concessions que abans ens explicava l'Anaïs, dret de boca només en té Riudoms, Reus, Vilaseca, Salou i Riu de Canyes. Doncs bé, hem anat trobant diferents pobles que també en fan ús de boca. Què passa? Que en els moments on es decideix com es paga els costos que suposa embassar aquesta aigua, es passen comptes cada any, l'aigua d'ús agrícola té un preu, per exemple, de 1, i l'aigua d'ús de boca té un preu de 6.
O sigui que quan parlem de que algú està fent negoci amb l'aigua, sobretot alguns ajuntaments, ens referim amb això i n'hem de ser conscients que estan pagant a la Generalitat, en aquest cas a l'ACA, que som tots, estan pagant el preu de l'aigua que consumeixen moltes vegades a preu agrícola. Però és que els rebuts de l'aigua que ens arriben a casa a nosaltres no hi surt que és de preu agrícola, hi surt de que és un altre preu. I llavors et trobes alguns ajuntaments que a l'hora de passar comptes xulegen una mica dient de que bueno, tenen una empresa d'aigües o tenen un servei d'aigües que els hi dona un munt de diners i que està... i que bueno, són exemple de gestió amb tot, però clar, no expliquen de què indirectament el que estan fent és una estafa a la mateixa Generalitat que som tots, clar. Arran de tota la documentació que vam anar trobant, vam presentar tot això en una de les comissions de desembassament, després de passar-nos un any o dos escoltant i parant a orella i buscant informació, i finalment l'ACA va haver de reconèixer, perquè així ho havien fet constant acte, de que es veia obligada a fer unes inspeccions, i aquí surten totes aquestes inspeccions que es van fer. L'Ajuntament de Botarell fa ús d'aigua i, com veieu, no té títol concessionari. L'Ajuntament de Duguesaigües, exactament el mateix. El de Castellvell, el de Maspujols, el de Constantí, el de la Selva del Camp, que ja ho hem explicat, i entre d'altres indústries ens vam trobar una indústria pública, en aquest cas Secomsa de Botarell, i una indústria privada que és Mitidassa o Granja Crosby, un escorxador de pollastres que està entre Reus i Riudoms. Doncs bé, l'ACA es va veure obligada, hi ha la data i el resultat de les inspeccions. O sigui, són usos que, com es pot veure, completament il·legals. L'ACA ho sap i de moment no se'ns ha dit que se'n faci gaire cosa. O sigui, que s'està utilitzant una aigua que havia de ser per a rec, per a ús agrícola, per a molts altres usos, i no s'està pagant el preu que s'hauria d'estar pagant. Després de valorar tota aquesta informació, vam tenir accés a veure l'aigua de l'aigua que donava el pantà de Riudecanyes cap a on anava. Més o menys, el pantà de Riudecanyes serveix uns 6 milions de metres cúbics anuals. Hi ha alguns anys més i alguns anys menys. Per qüestió de concessió, hi ha dues terceres parts per a ús agrícola, una tercera part per a abastament de boca. Si aquí afegim l'aigua de Siurana i a més afegim l'aigua de l'Ebre, ens trobem de que una comarca que històricament havia tingut molts problemes d'aigua, doncs bé, de cop i volta cada vegada té més aigua, i aquesta aigua què acaba passant i on acaba anant? Doncs bé, vam haver de demanar altre cop a l'Agència Catalana de l'Aigua que ens expliqués les sortides de les depuradores d'aquests pobles del Baix Camp, que són els grans consumidors d'aigua de Siurana i de Riudecanyes i de l'Ebre, a veure què estava passant. Perquè, és clar, si et dediques a anar a robar a Siurana, a robar a Riudecanyes, a robar a l'Ebre, però a més estan emportant-se aigua de la riera de Riudecanyes i de la riera d'Alforja. O sigui, tota aquesta zona de per aquí sempre ha anat a veure on podia anar estirant aigua, pensant-se que no, que els altres pobles o les altres comarques la deixaven perdre, cosa que no és certa. Doncs bé, ens vam trobar d'aquest total de 6.800.000 metres cúbics, això és mig pantà de Siurana anual, només se n'estava aprofitant un 10%, no tots els anys, que se suposava que un cop l'aigua està usada als,
a les cases, cadascú per l'aigua, per l'ús que en fem. Aquesta aigua via clavegueres arriba a l'estació depuradora. Les estacions depuradores se suposa que funcionen com haurien de funcionar i a la sortida d'aquestes aigües haurien de continuar tenint un profit. Doncs bé, ni un 10%, bueno, molts anys ni un 10% s'aprofita. I molta de la que es diu que s'aprofita és per a finalitats de jardineria i finalitats recreatives. Una altra de les coses que hem anat descobrint també aquest últim any, en el moment que vam detectar que Secom Sabotarell també agafava aigua, vam dir, doncs, bueno, a veure què fan aquests del Consell Comarcal. I, doncs, bueno, hi ha alguns pobles que des del Consell Comarcal s'ha creat una empresa, suposadament pública, que, doncs, bueno, dona servei i gestió a pobles petits que de vegades se'ls hi faria una mica complicat tot el tema de l'aigua, reparacions, rebuts, depuració. Llavors, doncs, bueno, el Consell Comarcal crea aquesta empresa, que en un principi està molt ben pensat, i bueno, tenim una empresa pública que gestiona o ofereix serveis d'aigua als pobles. Però, és clar, aquesta empresa pública no és tan pública, perquè només hi ha el 51% justet perquè es pugui definir com a pública. I l'altre 49% és Sorea. Sorea, que obriu la pàgina web, no hi ha manera d'aconseguir res d'informació de qui són i què, hem hagut d'anar a la Viquipèdia que ens expliqui que és una societat que forma part del grup Agbar, i el grup Agbar, a la seva web, això sí, podeu veure de què el 100% d'Agbar és d'Isusa i el 100% d'Isusa és Suez Environment Espanya. I un altre cop fent cap a la Wikipedia, perquè la web de Suez tampoc diu res, ens trobem que Suez té la seu a París. O sigui, que el que en principi era una gran idea i un bon projecte, ens podem trobar qualsevol dia que només que el Consell Comarcal del Baix Camp decideixi vendre's un 2%, o que Sorea faci una proposta d'ampliació de capital, ens quedem en què des de París estan decidint què fan i què no fan amb l'aigua. Per una part, això influiria en la qualitat, o en els rebuts, o en la depuració i la reutilització que vindria després. Aquí també tindríem el tema d'aigües de Reus. Reus històricament, ja ho hem dit i ho reconeixem, no tenim cap problema, ha tingut molts problemes d'aigua. Reus s'ha anat fent gran a base d'anar buscant aigua en molts altres llocs. Tenia previst Reus a finals del 1800, fins i tot ja anar a buscar el Segre per fer aquell famós canal de Reus a Salou. I, bueno, van preveure també el seu dia i van començar estudis per fer un embassament a la riba que inundava Vilaverd, hi ha papers de l'època, es quedaven tan amples per inundar un poble. Bueno, han tingut conflictes en Castellvell, amb el Moster, amb la Selva, amb el Cuber, tot això està documentat, hi ha un llibre que ho explica molt bé, d'Aigües de Reus. A la riera de Maspujols inclús hi havia previst fer-hi un embassament. Avui en dia hi ha una mina que s'emporta l'aigua de la riera de Maspujols cap a Reus. El Forja, tenen la mina del manicomi, que li diuen la gent, que se'n va directament per la vora de la carretera fins al Pere Mata. Ja hem explicat l'aigua del pantà de Riu de Canyes, després l'aigua de Siurana i finalment l'aigua de l'Ebre. I és aquí on volem anar a explicar que, clar, si tu vas anant agafant aigua de tot arreu i te l'emportes a canvi de res, clar, és molt possible que en acabat els números et surtin bé, no? Llavors, si demanem que Reus faci una bona gestió de l'aigua, doncs bé, què més que anar a veure els números de la web d'Aigües de Reus? Cosa que fa 15 dies, no sabem ben bé per què, si ho proveu des de casa ho veureu, aquesta pàgina web ja no es troba, o
tapantallada, ja no es troba a dins la web d'Aigües de Reus, perquè no sabem per què no s'hi pot accedir. Demana una clau una mica estranya. Com podeu veure, les dades són de 2017, cash flow net, 1,5 milions d'euros, que li queden, per tant, nets a Aigües de Reus. 2017. I després també una altra captura de pantalla, perquè també ha desaparegut, de la web d'Aigües de Reus, que explica d'on treuen l'aigua, perquè ens hem trobat alguns dies el regidor d'Aigües i alguns altres dies el senyor alcalde, i ens diuen uns números que han acabat, te trobes a la seva web, que no són els reals. O sigui, en aquest moment, Aigües de Reus, només de tota l'aigua que consumeix la ciutat de Reus, només el 9% és de fonts pròpies. Aquests dies ens estem trobant alguns escrits als diaris que ens expliquen de què estan fent una supergestió de l'aigua, que estan recuperant les mines que van colgar quan van fer els passejos i quan Reus es va fer gran, pous colgats pel mig de Reus, el pàrquing de la plaça de la Prim que s'inunda, es veu que ara aquesta aigua es recupera, però es recupera per regar gespa, senyors i senyores, es recupera per regar gespa. Sí que reutilitzen una part de l'aigua, però és clar, reutilitzar-la seria pels usos que tradicionalment s'ha donat a l'aigua. Si tu no tens un recurs propi, l'has d'anar a buscar a fora, el que no pots fer és alegrement tindre tot Reus ple de gespa. La cua del pantà de Siurana, a l'esquerra, la sortida de la depuradora de Reus, a la dreta, on es veu un petit barranquet bastant sec que de cop i volta li arriba una trompada d'aigua, que és la sortida de la depuradora de Reus, aquells 6 milions de metres cúbics que dèiem que es llancen alegrement al pantà, al barranc de Barenys, que se'n van cap a Salou, i a Salou donen problemes seriosos els dies que plou. I aquesta seria la sortida de la depuradora d'Aigües de Reus, on vam fer la roda de premsa el dimecres, perquè es veiés una miqueta de que, bueno, hi ha un bon raig. La pancarta que veieu aquí és aquesta mateixa que està penjada aquí a l'escenari, i el que està sortint són 300 litres per segon, que són aquests 6 milions de metres cúbics. Llavors, bueno, el missatge que volíem deixar una mica era aquest, de que pensant amb els ocells, amb les plantes, amb la bona gent del Priorat i amb el millor vi que fan, hem fet cap aquí baix. És per veure que el cicle, aquest cicle de l'aigua, que de vegades llegeixes algunes informacions o surt algun polític donant-te idea de que ho estan fent tan bé, doncs nosaltres pensem que es podria fer molt millor. Reus va tenir la primera depuradora de l'estat espanyol, dissenyada als anys 30 i posada en marxa als anys 40, o sigui, fa 80 anys. Aquesta depuradora permetia depurar en aquells moments el 100% de l'aigua que consumia Reus i que havia de llençar després d'usar-la, el 100%, i avui en dia no arriba, com hem dit, el 10%, i la majoria va per neteja de carrers i per rec de gespes i jardins. I aquí tindríem el vídeo, perquè en un vídeo potser es veu una miqueta més tot el que fa referència a volums, i l'Andreu saludant perquè vegem de que realment hi ha un bon cabal d'aigua, i que aquest cabal d'aigua, doncs, algun dia s'haurà d'acabar aprofitant. I és aquest cabal el que permetrà començar altre cop el cicle de no haver d'agafar tanta aigua de Siurana, no haver d'agafar tanta aigua de Riudecanyes, no haver d'agafar tanta aigua de l'Ebre, i donar-li alguna de les solucions. Per la meva part, ja estaria. Gràcies als tres. Abans de passar el torn de preguntes,
M'agradaria fer una petita reflexió. Jo com fill de Reus, i el Japec també està a Reus i molts companys són de Reus, l'aigua és desenvolupament, com bé deia la Susana. Penseu que el camp de Tarragona en aquests últims anys ha crescut exponencialment. Doncs el Priorat fins fa poc no ha parat de decréixer. I clar, quan es va fer el primer trasbassament de Catalunya d'aigua del Priorat, era un moment molt delicat del Priorat, que és quan va començar a deshabitar-se. De fet, Reus està ple de fills al Priorat, no? I ara sembla que siguem de Reus i que no, i llavors ens diuen que volem ser solidaris amb el Priorat. No, no. Qui és solidari amb el camp de Tarragona és el Priorat. No nosaltres, perquè des d'aquí es va pagar un pantà, per cert, pagat per l'Estat i per el que va fer aquesta placa que, de l'època franquista, que estava posada al pantà de Riudecanyes. Llavors, res de solidaritat de Reus cap a dalt. La solidaritat és del Priorat cap aquí. I em sembla que ja s'ha acabat. I tal com ha dit la Susana abans, si teníem una concessió del mini trasbassament de 120 hectòmetres cúbics i ara estem amb 90, pensa que hem reduït 30 hectòmetres cúbics per pagar un cànon inferior. Però mentre seguim expoliant l'aigua del Siurana. Això és un abús de poder en tota regla. Llavors, heu de pensar que la comunitat de regants de Riudecanyes l'únic que té de comunitat és el nom. Cada cop hi ha menys pagesos i l'únic que fan és utilitzar aquest nom com a comunitat perquè darrere puguin fer negoci els diferents ajuntaments, entre ells el nostre, amb l'aigua, com deia el Santi, d'ús de rec per boca. Però els pagesos només els utilitzen per mantenir artificialment aquesta comunitat de regants que ja no és tal. I això, per això volíem exposar això aquí a casa nostra, perquè no se'ns acusi d'insolidaris ni de res. Aigua, de moment, ja veurem més endavant amb el canvi climàtic, en sobre. I ara per parlar de la contaminada que hi ha al subsol, que això seria un capítol a part. Però no falta aigua. El que no ha interessat mai, no sabem amb qui, us ho podeu suposar cada un que vulgueu, és que la comunitat de regants de Riudecanyes desapareixi. Pregunteu als senyors que governen i ho entendreu. Gràcies a tots. Algú vol fer una pregunta? Més que una pregunta, aprofito que veig avui a la sala hi ha molts representants de la pagesia catalana. Més que una pregunta és simplement demanar realment un homenatge per ells i per tot el que estan fent pel país. Gràcies. Pagesia. Tu has comentat, Santi, del tema planta compostatge, però el trobo molt seriós això, de que quedi en mans l'aigua, amb les mans del diner, vaja, el trobo molt seriós. I que la gent no reaccioni, és això més fort. Bé, el que ha anat passant no és exclusiu de Botarell, però bueno, hem volgut posar aquest exemple. El que ha passat, si enguany, o l'any passat, el pantà de Siurana va fer 100 anys. Amb 100 anys ha canviat tot tant que ja hi ha més gent vivint a les ciutats que no pas pagesos regant els pobles. Llavors, moltes d'aquestes accions o drets de rec que avui dia tenen alguns ajuntaments, doncs clar, els han fet a base de comprar terres per fer polígons industrials. Però és curiós que la majoria de comunitats de regants tenen l'aigua adscrita a la terra. Al moment que la terra canvia d'ús, aquella aigua, si era per a ús agrícola, hauria de deixar d'estar en aquella terra i hauria de passar a un altre lloc o s'hauria de revertir la concessió. Llavors, bueno, en el cas de la Selva és molt escandalós, no? Però, o sigui, no, és molt possible que hi hagi ajuntaments o administracions que no ho hagin fet amb molt mala idea, però
bueno, és un canvi social que hi ha hagut. De la mateixa manera, per tant, que hi ha hagut aquest gran canvi social amb els usos de l'aigua, també hi hauria d'haver un canvi amb aquests transvasaments tan bèsties que s'estan fent ara mateix des de Siurana i des de l'Ebre i reaprofitar tota aquesta aigua. Hi ha una altra cosa que també val a dir, el Priorat de moment no toca el mar. El Baix Camp i el Tarragonès tenen una façana marítima que ara mateix no té cap dessaladora, per exemple. A les comarques de Barcelona ja n'hi ha dues de dessaladores. O sigui que pensem que de solucions n'hi ha. El que hem de fer una mica és posar-nos les piles i exigir-ho als polítics, alguns dels quals es presentaran en eleccions en els propers mesos. Jo també me sumo a l'homenatge a la pagesia, perquè moltes vegades quan nosaltres sempre qüestionem les hectàrees de regadiu que s'han de ficar, per exemple, a Conca de l'Ebre. I algú pot entendre que això és qüestionar la pagesia. No. Nosaltres no qüestionem al pagès, qüestionem a l'agroindústria associada a tots aquests desenvolupaments de regadius infumables que, a més, fan fora a la pagesia del territori per substituir el pagès per un agroindustrial que viu bé de saber a on, que té els negocis bé de saber a on i que després, a l'hora de la veritat, a qui contracta el camp no és el pagès del territori, sinó a mà d'obra que ve de fora i que li paga uns preus que són de vergonya. O sigui, jo això ho vull ficar perquè nosaltres, un dels nostres aliats, sempre són els pagesos del territori, però els pagesos, pagesos, els pagesos que tenen la seva finca, que fan el treball de cuidar la terra, no d'explotar-la i d'expoliar la terra. I bueno, només volia dir això. El Priorat, quin poder legal té per reclamar l'aigua de la Siurana? O té poder legal per reclamar l'aigua de la Siurana? Bueno, és que de fet no ens cal poder legal, primer perquè és evident que l'aigua del Siurana és del Priorat, no? Això és de lògica, però és que després, a més, com he explicat abans, l'última concessió vàlida que hi ha és la que diu que s'han de deixar anar 200 litres per segon riu avall. Per tant, realment ara el que està passant és que no cal ni que demanem que es faci alguna llei o és que ja les coses tal i com són, tal i com estan de manera legal avui en dia, ja haurien de ser bones pel Siurana i pel Priorat. El que passa és que hi ha aquest acord que no es va inscriure enlloc i per tant no és vàlid, aquest acord que es va fer amb els quatre pobles, amb Torroja, Porrera, Gratallops i Poboleda, en el qual renunciaven al cabal del riu, al cabal mínim, aquest acord no és vàlid. Per tant, al final, bueno, tampoc és que no ens hauria de fer falta tenir poder legal per... Ja, però la realitat és que se'n va cap allà. Bueno, representa que amb el tema de la taula, de fet, ha sortit els mateixos de la comunitat de regants de Riudecanyes han reconegut que aquest acord no és vàlid. És això, és un fet que sap tothom. Llavors, esperem que no costi gaire. Quin poder té el Priorat? El Priorat és una comarca petita. Som 10.000 persones a tota la comarca. Evidentment, poder en tenim poc. Aquest és el tema. El Baix Camp és molt més gran i per tant sempre té molt més pes i el Priorat sempre són aquells d'allí que, bueno, mira, encara que els hi deixem algú d'aigua. A mi m'agradaria afegir que gràcies a aquesta lluita d'aquests últims anys, l'ACA ja amb la boca petita està reconeixent que això s'aguanta amb pinces i que això s'ha d'actualitzar tot. El que passa que l'ACA no obre la boca, però ja vam tenir l'última taula del Siurana, el que deia el Santi abans, del regidor aquest de Reus, que l'ha vist en foto, ja va provocar i estan molt nerviosos, es vol encarregar inclús la taula del Siurana, convocada per la Generalitat, però perquè saben que tenen les de perdre. Però el que ha passat és que els anys anteriors que la gent del Priorat reclamava, clar, cada 4 anys canviava un alcalde, l'alcalde entrava nou, entrava nous problemes, no? I després pensar una cosa, que havien intentat contractar advocats en el seu moment i si eren de la zona sortien corrents. O sigui, amb això us ho dic tot.
el que representa el poder de la comunitat de regants de Riudecanyes front al territori, no? Però vaja, ja estan ficant fil a l'agulla i nosaltres som optimistes, vaja, que es aconseguirà més aigua pel Siurana és segur, eh? Però clar, s'ha de regularitzar els usos aquí baix, d'acord? O sigui que serà possible. Jo en tot cas afegiria que el tema de cabals ambientals, que és alguna, és un fet que no s'havia tingut mai en compte, té molt de pes a nivell de comunitat europea avui en dia. El fet de ser xarxa Natura 2000, tota la vall del Siurana pesa, Europa pesa molt, i bé, si la taula del Siurana veiem que no tira endavant, doncs bé, des del GPEC estem començant a pensar en veure com ho hem de fer per arribar a Europa. A pes, bueno, potser és una mica lamentable que tingui més pes la xarxa Natura 2000 que la gent del Priorat. Però ara en aquests mateixos moments podria ser que tingués més pes una denúncia ambiental a Europa que les protestes del Priorat, a nivell legal, eh? Escolteu-me, llavors... Bona nit. Bona nit. És una xerrada molt interessant. Però llavors, segons vosaltres, quin és el futur del pantà de Riudecanyes? Quedarà ser? S'alimentarà amb aigua de l'Ebre? Hi ha dues alternatives que s'estan parlant i que són estranyes, inclús tenen part de la instal·lació feta. Es pot alimentar amb l'aigua de l'Ebre, d'acord? Ja hi ha previst, i inclús hi ha estudis. Últimament hi ha alguna veu que corre que diu que agafant l'aigua de la depuradora de Reus, que ja va tocant això, que es podria alimentar amb un tractament previ, amb el qual tindrien aigua de rec pels pagesos, que és el que es tracta aquí de defendre entre tots, eh? I si no, sempre el Priorat seguirà sent solidari amb el Camp de Tarragona, no el Camp de Tarragona amb el Priorat, eh? És que confonem els termes. Llavors, tenim l'aigua, el pantà de Riudecanyes no desapareixerà, o com a mínim nosaltres no ho estem demanant. El que passa que interessa fer córrer veus per espantar la gent i, bueno, i els que tenen drets, no? Tots els accionistes, com a casa meva també en tenien, i això pues, interessa fer desestabilitzar tot el que estem dient. Però vaja, és una qüestió de proposar-s'ho. Això sí està en mans de l'ACA. Eh? I ja dic que estan per la labor. Gràcies. La nostra proposta aniria bastant amb la línia de veure què volen fer els pagesos. I amb els pagesos és amb els que ens hem reunit mil i una vegades per fer-los entendre que estem al seu costat, per una banda que estem al seu costat, perquè sempre amb tot aquest tema de l'aigua han intentat enfrontar-nos i bé, potser es pensaven que seria fàcil, però clar, tenim molts amics pagesos i alguns de nosaltres venim de casa de pagès. Llavors, algunes ensarronades no colen. Nosaltres pensem que el dia que agafi les regnes de la comunitat de regants de Riudecanyes els pagesos de debò, potser s'acabaran molts problemes. Passa que ara la comunitat de regants de Riudecanyes, jo diria que les decisions que es prenen no les prenen directament el sector agrícola i la voluntat d'ús agrícola d'aquella aigua. Llavors, bueno, es fa les solucions no seran blanc o negre ni senzilles, però aquí els pagesos tenen molt a dir. I dic que des del Priorat el que demanem no és que desapareixi aquest sistema. El que demanem és, primer, la gestió de l'aigua que vingui des del Priorat. Vull dir, si algú ha de decidir què passa amb aquesta aigua, que sigui el Priorat. I, evidentment, el Priorat són pagesos, la gran majoria de gent vivim del camp directament, tenim molt clar què és ser pagès i, evidentment, donarem suport als pagesos. Doncs, si es necessita aigua per regar, si realment aquesta aigua és necessària, aquesta aigua hi serà, sempre que hi sigui allà dalt, també, clar. El que no és lògic és que passi per davant el Baix Camp del Priorat, però bueno, el Priorat té aigua suficient
per donar-la als pagesos. Hem vist que amb el microtransvasament hi ha aigua de sobres per ús de boca. El que passa aquí és que hi ha molta aigua que no sabem on estan anant a parar tampoc. Llavors, en el punt en què es regularitzi tot això i que veiem que la indústria que agafi aigua, la indústria no necessita aigua potable tampoc, en molts casos. Al pantà se li pot trobar un ús. Jo volia, de fet, reiterar el que comentaves tu, Santi, del tema aquest de la via europea, no? Que de fet és una via que de moment no s'ha treballat, bàsicament perquè també tu penses que el teu país, l'administració i la gent té prou capacitat com per resoldre els temes internament, no? Però cada vegada ens veiem més, ens trobem més i tenim més antecedents, que sovint allò que aquí no veuen o allò que aquí volen anar contracorrent és anar a Europa, perquè no hem d'oblidar que nosaltres estem dintre d'un sistema més global, en aquest cas la Unió Europea, on hi ha unes normatives que, tot i que nosaltres a vegades ens consti o no volem acatar, les hem d'acatar, i sovint és Europa qui acaba resolvent, no? I és molt curiós perquè quan Europa resol i resol en contra d'allò que volien les nostres administracions, al final l'administració es fica la medalla com si haguessin sigut ells qui haguessin aconseguit aquella fita, no? Quan normalment és imposició d'Europa que t'acaba marcant el camí, que t'acaba retallant allò que tu volies fer i que t'acaba obligant a que compleixis unes normatives, no? I en aquest cas tenim, com comentaves, tenim tot el tema de protecció d'espais protegits, espècies protegides, la directiva d'aigua, o sigui, tenim moltes directives que hem de complir i és molt penós, com deia Santi, que al final tinguem que anar arguments de fauna flora que tenen més pes legalment que els drets que té la gent del Priorat, els pagesos del Priorat, la gent que té aquell territori, que viu aquell territori, que ha forjat aquell territori. És penós, no? Que acabis veient que normativa que protegeix certs hàbitats tinguin més pes que la gent que viu en aquest territori, bàsicament perquè han estat oblidats per la nostra administració, no? I això que deies tu també de que volem denunciar de que reiteradament l'administració intenta posar els pagesos davant nostre com indicant que els pagesos seran els grans perjudicats de la lluita que estem portant a favor del riu Siurana, i això és mentida. I la nostra lluita a favor del riu Siurana no és per menyspreuar l'aigua que necessiten els pagesos de les nostres comarques, sinó al contrari. És perquè aquesta aigua tingui una gestió correcta, no sigui motiu d'especulació, no vagi en mans que no se la mereixen i que segueixin anant en mans de pagesos que cada dia en queden menys, i que el que han de fer és facilitar que els pagesos tinguin les eines que necessiten per seguir vivint, no? I una de les eines és l'aigua, no? I és simplement això. Alguna pregunta més? Bé, bona nit. Hi ha un tema que no s'ha dit i aprofito el moment, i és que al final el problema de l'aigua és el problema del preu metro cúbic de l'aigua. L'aigua més barata avui per avui és la del Siurana. Per tant, la del Siurana primer. I l'Ajuntament de Reus gastarà aigua del Siurana tota la que pugui, perquè la de l'Ebre és més cara que la del Siurana. I més bona. I la del Siurana més bona. I la depurada, al final, serà la més cara, perquè lògicament necessita un tractament de depuració i tal. I al final la guerra és qui paga aquest sobrecost i com es paga aquest sobrecost. I fins que no s'obligui d'alguna manera, perquè al final el problema del regidor de Reus, que jo he llegit per la premsa, el que ha dit és que ens costarà més car. O sigui, no? Dic, el problema de no utilitzar l'aigua del Siurana és que els ciutadans de Reus haurem de pagar l'aigua més cara. Bé, aquest és un tema d'equilibri, al final és un tema d'equilibris econòmics i de què és el que hem de pagar cada un. El que és cert és que l'aigua és del Siurana i l'aigua és del Priorat. Que des del Baix Camp s'hem aprofitat d'alguna manera d'aquesta riquesa del Priorat i l'únic que podem fer és donar-los les gràcies dels anys que han pogut disfrutar d'aquesta aigua, i ara ens veiem l'obligació d'arribar amb un acord d'un acord que al final es traduirà en un cost metro cúbic que ens tocarà pagar als ciutadans de Reus per tindre una aigua en definitiva que fins ara hem tingut subvencionada o hem tingut
més barata que el que ens tocava. De totes maneres, has vist que dona un milió i mig a Cash Flow, aigües de Reus, hi ha una mica per baixar. Perdó, aquests datos aneu-lo en tant. Una cosa és el Cash Flow... Si no, una no, cosa... 700.000 euros, ja està, no, ja t'ho dic, 700.000 euros de benefici. Sí. Sí, però una cosa és el Cash Flow, l'altra cosa és el resultat d'explotació. Vull dir, no podem tampoc... D'acord, Joan, 700.000 euros, ja està, ja ho he canviat. 10 milions i mig a 700.000, sí. Que els donin el priorat. Que els donin aquest benefici. Tot això d'acord. Ja anem a la costa d'ells. Tot això estem d'acord. I a més, gràcies als beneficis de l'empresa Aigües de Reus, han pagat el forat de l'hospital. No? I aquestes són altres coses que passen en aquesta ciutat que sabem i que intentem denunciar i que intentarem arreglar si entrem a governar aquest ajuntament. Molt bé. De totes maneres, una cosa és que bé, potser el preu pujarà pel ciutadà. Ara, aquí tenim la certesa, espero algun dia sortin les dades que ho demostrin, de que hi ha molta gent que està guanyant peles amb aquesta aigua, que no les haurien de guanyar. Si aquesta gent deixessin de guanyar aquestes peles, a la millor el ciutadà li quedaria el mateix preu, l'aigua. Sí, hola. Penso que tot és una qüestió de relats. Últimament, en aquests dies, veiem amb el judici aquest famós que estem veient, que hi ha un relat d'una part i un relat d'una altra. En el tema del riu Siurana passa el mateix. Hi ha un relat, que és el del Baix Camp i d'aquí, que són els amos, que ells han pagat el pantà, etc. Però després veiem una gran contradicció. Veiem que hi ha uns beneficis per l'aigua, però són incapaços de fer una inversió per bombejar l'aigua aquesta que va directament al mar cada dia en aquest vídeo que s'ha pensat. Això és el que s'ha de fer. Això és el que és ecològic i l'equilibri territorial i mirar pel país. Mirar pel país no és posar-se una estelada i sortir a les manifestacions i d'allà si estem putejant o estem vivint a costa de la comarca del costat. Això és, no és solidaritat, ni és estimar el país, ni és res. Per tant, els partits que es presenten a les eleccions amb totes les estelades i tot això, però si després resulta que són incapaços de ser solidaris en els veïns del costat, han de tenir una cosa en compte. Si voleu vi, ha d'haver aigua, perquè sense aigua no hi ha vi. Com que, bueno, vaig pensar que el tema aquest sortiria, però bueno, la xerrada avui també era curta perquè compartíem la taula amb la gent del Priorat i de l'Ebre i tampoc ens volíem menjar a l'espai amb nosaltres. Tema de preus. Des de 2010 a 2018, l'Ajuntament de Reus només ha pujat un 20% el rebut de l'aigua. Per posar, per exemple, la capital de la comarca veïna, del Priorat, que és Falset, ha hagut de pujar l'aigua un 56% des del 2010 al 2018. Perquè té problemes d'abastament d'aigua a la capital del Priorat. I els pobles que agafen més aigua de Riudecanyes són els que, curiosament, han pujat menys els rebuts, entre un 20 i un 26 o 27%, Riudoms, Salou, Vilaseca. I n'hi ha algun altre que, curiosament, com ara les Borges, que no s'entén gaire, des del 2010 al 2018, ha pujat un 50% el rebut de l'aigua, també. O sigui que això potser és més, en alguns casos, un problema de gestió i en alguns altres casos un problema de tindre un subministrament que no paga realment el recurs tal com s'extreu de la zona. Soc pagès, soc de regant del pantà de Riudecanyes, molts de vosaltres me coneixeu, i de fet ja sabeu la manera de pensar que tinc. Quan he vist el reportatge que s'ha fet aquí avui, de fet te'n dones compte que hi ha coses que han de canviar. Evidentment els pagesos, si no tots, una part de pagesos sempre hem sigut i sempre han cregut que han de ser solidaris amb tots els altres pagesos que hi ha. Hi ha un principi bàsic que no ha de ser el de la competència, els que es creiem o els que entenem que són pagesos i no empresaris agraris, com deies tu, que és una altra cosa que no té res a veure. Si vegessin els meus padrins que m'explicaven totes les lluites que han tingut o que van tindre que tindre ells
per l'aigua per poder fer un pou, que havien de pencar fins de nit i tot per poder fer el pou aquell, perquè la millor era molt a prop del veí, s'havia d'acabar el pou aquell abans que el pogués fer l'altre. Històries d'aquestes així, que explicaven la gent d'abans, si vegessin aquest xorro d'aigua que surt de l'Ajuntament de Reus, segurament que el primer que farien fora fotre's un cop de mànic en antros mateixos, perquè dirien com podem ser tan rucs d'anar a buscar l'aigua en un puesto quan resulta que llencem la que tenim a casa, aquella gent que estaven tan acostumats a tancar l'aixeta i avisar que tanquessin l'aixeta i que no perdessin gens d'aigua. Per tant, segur que hi ha moltes coses a fer i que com a pagès m'hi sento identificat, hi haurà coses que hauran de canviar. I gràcies pel suport i totes les bones paraules que hi ha hagut pels pagesos. Gràcies. Donem-ho per acabat, que si no sortirà el sol. Gràcies a tots i endavant.